La fada de l'hivern. Ha arribat l'hivern i algú al bosc s'ha despertat. Qui hi ha darrere d'aquell arbre? Soc la fada de l'hivern. Cada any em desperto al desembre per anar a avisar als nens i les nenes que ha arribat l'hivern. La Júlia està llegint un conte molt emocionant i de sobte sent un soroll. Què és això? Qui ets tu? Soc la fada de l'hivern. T'he vingut a dir que ja ha arribat l'hivern. I què passa a l'hivern? A l'hivern baixa la temperatura i comença a fer molt fred. I què podem fer? Posar-nos una jaqueta ben gruixuda. Un gorro que ens tapi les orelles. Una bufanda que ens abrigui el coll. I uns guants per tenir les mans ben calentes. I què passa quan fa tan fred? Algunes vegades neva. I saps què? Pots sortir a fer un ninot de neu. I si fa tan fred, puc estar molta estona al carrer? Quan fa tan fred, podem estar a casa, ben calentets, amb la llar de foc o la calefacció. I què puc fer si encara tinc fred? Et pots tapar amb una manteta ben suau i peluda. Els dies són més curts. Així que de seguida es va fer fosc i va ser l'hora d'anar a dormir. La Júlia es va posar el seu pijama i els seus mitjons. Es va beure un got de llet calenta i se'n va anar a dormir. Bona nit, fada de l'hivern. Gràcies per haver-me vingut a visitar. Bona nit, Júlia. La fada de l'hivern se'n va anar per la finestra batent les seves ales per continuar visitant nens i nenes i explicar què és l'hivern a tothom. Abrigueu-vos bé i estigueu atents a la finestra per si us ve a visitar la fada de l'hivern. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha acabat.